Sí, una mica resumit, bàsicament el meu TFG se centrava molt en quina influència tenia el consum de pornografia amb adolescents d'entre 12 i 16 anys i, per una altra banda, quines intervencions es podien fer des de la parentalitat positiva. Bàsicament es va voler primer analitzar com influir aquest consum de pornografia doncs, amb els rols de gènere, amb la percepció que tenen els adolescents amb la sexualitat, amb el cos, amb les relacions afectives i, per una altra banda, poder fomentar aquesta mirada més crítica cap a la sexualitat, no? A través d'aquestes intervencions socioeducatives, però sempre des de l'enfocament de la parentalitat positiva. Llavors, el meu treball bàsicament es divideix en dues tècniques o instruments de recollida de dades. Per una banda, hi ha com l'entrevista que podríem dir semiestructurada, no? De 12 preguntes que vaig poder fer a diferents professionals, que aquí entren doncs, psicòlegs, psicoterapeutes, sexòlogues, educadores socials, pediatres i docents. I docents eren especialitzades en parentalitat positiva. I, per altra banda, hi havia l'enquesta estructurada de 25 preguntes que es van fer a adolescents d'entre 12 i 16 anys, doncs per això, no? Per saber una mica la seva realitat i les seves necessitats, no? Una mica els factors de risc, factors de protecció, com consumien aquesta pornografia, quina percepció tenien de la sexualitat, entre altres. Molt bé. Vale. A mi la pornografia i la sexualitat sempre m'ha interessat molt, però més que res perquè és un tema molt tabú. Llavors, és un tema que realment no es parla, fins i tot a mi em va costar molt trobar informes i trobar documents que parlessin d'aquest àmbit, no? Perquè es fa poca recerca, per dir-ho així. I principalment per això, i després perquè realment vaig poder anar veient que els adolescents cada vegada entren en el món de la pornografia en edats més primerenques. Concretament crec que ara està més o menys als 8 anys. Llavors, és bastant preocupant que tinguin com a font d'informació sexual o de sexualitat la pornografia, no? Perquè al final és una realitat que no... Bueno, molt distorsionada i que al final doncs no és així. I també sí que és veritat que com a futura educadora social també em preocupava molt doncs, com aquest consum podia afectar tant el desenvolupament emocional dels joves com a la perpetuació de desigualtats de gènere, d'estereotips de gènere, de relacions afectives, entre altres. Vale, el meu treball, jo crec que la principal aportació és que s'ha pogut visualitzar o evidenciar, per dir-ho d'una manera, que l'educació afectivosexual ha de ser integral, adaptada a les necessitats dels nois i de les noies i que s'ha de començar des d'edats molt, molt primerenques, no? Llavors jo crec que posa molt focus en que aquesta educació afectivosexual hi ha de ser sí o sí, i no només de part de la família, sinó també de part de l'escola, de part dels professionals de l'àmbit socioeducatiu, entre altres. I també que destaca bastant que la prevenció ha de ser compartida, doncs això, no? Entre l'escola, la família i tal, però sempre des d'aquesta visió de parentalitat positiva. És a dir, parla molt de factors de protecció que hi han d'haver, no? Com la comunicació, la confiança, poder crear doncs, un espai on els joves no se sentin jutjats i puguin parlar de la sexualitat lliurement, no? I bueno, jo crec que aporta una mica doncs, aquesta visió. Vale, a nivell més personal, jo crec que fent el TFG realment he crescut tant acadèmicament com professionalment i personalment, no? Crec que acadèmicament sí que és veritat doncs, que ha servit per aprofundir en anàlisi crítica, en anàlisi de dades, en tots aquests àmbits, no? Però jo crec que també m'ha fet prendre consciència amb que és un fenomen bastant complex, podríem dir-ho així, i que els educadors i educadores socials jo crec que tenim una responsabilitat molt important a l'hora de fer aquest acompanyament als joves, no? Moltes vegades volem acompanyar emocionalment, volem acompanyar en l'àmbit formatiu, en l'àmbit laboral, però moltes vegades ens deixem aquesta part més física o més de sexualitat i crec que és molt important. I també a l'hora de parlar de sexualitat, no? Ja no tant des del prejudici o des d'aquest tabú i des d'aquesta vergonya, i fer-ho més doncs des de la prevenció, des de l'educació i des de que no hi hagi tants prejudicis i tants estereotips. Llavors jo crec que ara encara tinc més vocació, no? Per l'educació social i que es puguin crear relacions doncs, més respectuoses, més sanes, més igualitàries. Una mica això.